L'agrupació excursionista de Granollers va celebrar aquest divendres nit la seva Diada Social, una vetllada especial en la que s'entreguen les diferents insígnies d'argent i d'or en funció de si el guardonat porta 25 o 50 anys sent membre d'aquesta entitat granollerina. Enguany s'han repartit insígnies d'argent. Una d'elles ha anat a mans precisament de l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral. L'agrupació excursionista és una de les entitats amb més tradició a la comarca i una de les que més activitats organitza al llarg de l'any. Nosaltres comencem a principi d'any i hem fet cursos d'iniciació i amb la neu, i ara ja estem començant la temporada de primavera, que són els cursos d'escalada i els cursos de barrancs. No, comencem sempre, vull dir, sempre és un continu això. Un dels moments més importants de la vetllada va ser l'entrega de la placa d'honor a Agustí Coromines, pedagog i documentalista amb més de 30 anys com a soci de l'entitat. Molt content perquè l'agrupació és un punt de referència, tant cultural com també per la meva vida. I bueno, molt content del dia d'avui i bueno, molt agraït a l'agrupació. El meu pare, recordo que als 7 anys ens ensenyava a anar d'excursió i deia que la muntanya era un lloc de bons costums, per aprendre bons costums. Jo crec que l'agrupació t'ha donat aquesta dimensió de contacte amb la natura que tanta falta ens fa, i viscuda amb un caliu d'amistat, de companyeria, de companyerisme i de benestar amb els companys. No? Un acte que va acabar amb la projecció d'un dels documentals d'Agustí Coromines i que va tornar a demostrar la bona salut de l'agrupació.